Bon dia, soc Antonio Martínez Pérez, estudiant del grau de Filologia Catalana a la Universitat d'Alacant, i a continuació explicaré alguns blogs i revistes que en relació amb la unitat de llengua poden ajudar-vos a aprofundir en la matèria i a conèixer noves eines. En concret, hem seleccionat per aquest vídeo 4 blogs i 4 revistes. Ara bé, hi ha molts més blogs i revistes de llengua que podreu trobar també en la documentació de l'apartat. Començarem l'exposició pels blogs. Hem de destacar, en primer lloc, el blog Aprendre Llengües, en què Enric Serra, professor de llengua a la Universitat Autònoma de Barcelona, ens ofereix idees, reflexions, recursos, lectures i descobertes relacionades amb el món de l'ensenyament-aprenentatge de llengües. A la part central trobem l'apunt diari. A la part dreta tenim accés a les piulades dels diversos professionals sobre els temes que s'enceten diàriament, llocs web que permeten aprendre llengües i, també, tots els apunts del blog organitzat per etiquetes, actituds lingüístiques, aprendre a aprendre, aprenentatge col·laboratiu, autoaprenentatge. Així, hi ha una entrada sobre MOOC, en què es parla, per exemple, del xarxamOC. En segon lloc, hi ha el blog de l'Optimot. Com podeu observar, s'hi comenten els dubtes lingüístics més consultats i també les novetats i millores del cercador. També s'expliquen estratègies per obtenir millors resultats en les cerques. Un tip de trucs és el blog de la Unitat d'Assessorament Lingüístic i Terminologia dels Serveis Lingüístics de la Universitat de Barcelona. Ofereix informacions útils per millorar la qualitat i el control lingüístics en la producció de textos. Gràcies al núvol d'etiquetes podem accedir a la informació que ens interessa. Per exemple, si cliquem a Diccionaris, ens ofereix informació detallada sobre els diccionaris de català més actuals. A la fi, el Català Suma és un blog de la Plataforma per la Llengua, plataforma que treballa per a promoure la llengua catalana com a eina de cohesió social. Hi podem trobar propostes de tot tipus, que tenen com a objectiu promoure l'ús del català en tots els àmbits. Per exemple, hi ha la campanya El català és la meva llengua, per animar als catalanoparlants a usar la llengua sempre, a tota hora, per fer-la visible. Pel que fa a les revistes, en destacarem 4. Comencem per Caplletra, que es pot consultar a la xarxa a partir de la biblioteca virtual Joan Lluís Vives. En Caplletra comença a publicar-se l'any 1986 i és una col·laboració entre la publicació d'Abadia de Montserrat i l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. És actualment una de les revistes d'investigació més prestigioses en l'àmbit de la llengua i la literatura catalanes, amb especial atenció a la cultura valenciana. Hi trobarem números monogràfics i ressenyes dels estudis més actuals, la transmissió familiar en les llengües recessives i la revernacularització, la literatura per a infants i joves, una proposta d'anàlisi, l'aportació alemanya als estudis de lingüística catalana, etc. Així també, Llengua i Literatura és la revista anual que publica la Societat Catalana de Llengua i Literatura, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que aplega treballs, ressenyes i cròniques sobre activitats en aquest camp del coneixement. També es pot consultar a la xarxa. En tercer lloc, destaquem LSC, Llengua, Societat i Comunicació, també en línia. Aquesta revista anual preveu contribuir a un coneixement aprofundit dels fenòmens sociolingüístics i comunicatius del país per facilitar un debat social informat i madur. Per a poder-la consultar, simplement, cal registrar-s'hi i tot seguit hi accedireu. A la fi, la prestigiosa revista Eumanista, centrada en l'estudi de l'espanyol i el portuguès medieval, ha encetat la col·lecció Eumanista i Vitra, en què l'estudi del català antic i medieval és el protagonista. Bé, fins ací les explicacions. Esperem que us hagi servit d'ajuda aquesta informació. Gràcies per participar en xarxamOC.